Hidrogen, elèctric, híbrid, combustió? Encara t'estàs fent aquesta pregunta? Hyundai potser té la resposta amb aquest Kona elèctric. Un subcompacte 100% ecològic i amb etiqueta zero emissions. El Hyundai Kona elèctric sí que és una alternativa real als models de combustió tradicionals. I és que els 480 km d'autonomia no són cap miratge. El motor elèctric d'aquest Kona sorprèn i de quina manera. Accelera d'una forma bestial i és molt lineal i progressiu. A banda, tens 3 models de conducció: Eco, Comfort i Sport. Si ets atrevit, posa-la en mode Sport i accelera a fons. No te'n penediràs. La bona combinació que conformen la direcció, el xassís, la frenada i les suspensions fan que t'oblidis completament que vas amb un cotxe elèctric i sembla que estiguis circulant amb un SUV Premium amb totes les de la llei. En essència, el Kona elèctric és el mateix subcompacte que els seus germans de combustió. Té una molt bona capacitat de maleter, una habitabilitat interior espectacular i amb el que sí es diferencien és amb aquest frontal tan futurista. De ben segur que encara hi ha molts reacis a utilitzar aquesta tecnologia. Nosaltres, però, hem contrastat que quant a prestacions, equipament, preu i autonomia, el Kona elèctric no té rival.